Compartim un planeta, compartim uns orígens, uns cossos, una espècie. Compartim uns drets i quan aquests drets no es respecten, quan s'amenacen o es neguen, compartim la lluita per defensar-los. Denunciem, amb la Heidi, les violacions dels drets humans per part del règim de Nicaragua, portant des de l'exili la seva denúncia a tot el món. Lluitem pels drets de les dones, amb la Zainab, al Marroc, dibuixant una societat igualitària on els cossos i la sexualitat femenina siguin reconeguts i respectats. I amb la Fatou, a Gàmbia, perquè les nenes i joves no hagin de passar per la mutilació genital que va patir ella de petita. Ens unim a Colòmbia amb l'Àngela Ocampo i la Manada Feminista per lluitar plegades contra les violències estructurals cap a les dones, les persones trans i no binàries. Actuem a la Palestina ocupada amb l'Ahmed i el seu Teatre de la Llibertat, confrontant les duríssimes condicions de viure sota ocupació israeliana. Ens movem amb el hip-hop del Kelvin i els Zulu Warriors per allunyar els joves d'Hondures de la violència de les bandes del carrer i amb el rap de la Milaray que posa cara i veu a la causa del poble Mapuche de Xile i el seu dret sobre els territoris explotats per les indústries agrícoles. A los cuatro vientos yo le quiero gritar que yo a los mapuche voy a representar. Mi tierras ancestrales ya se deben levantar, mi tierras ancestrales ya se deben levantar. Defensem qui defensa els nostres drets. Ens defensem.